Avui volem aprendre a resoldre bé problemes de dinàmica on intervenen diferents cossos, ja que generen un número d'equacions i aquests problemes van aparèixer en problemes de forces i també en problemes de rotació on hi ha diferents cossos combinats. Agafarem aquest problema com a referència. En aquest problema tenim un pla inclinat que està movent-se de forma horitzontal i tenim un cos damunt. Aleshores, existeix una manera d'espentar-lo de forma que el cos va estar en repòs respecte al pla inclinat, és a dir, els dos es mouran amb la mateixa acceleració i es mouran a la una si acertem aquesta força, sense que hi hagi fricció entre els dos cossos. Molt bé, per a resoldre aquest problema, primer col·locarem totes les forces i podem, per a que estigui més clar, passem a diagrames de sòlid lliure. Aleshores tenim la força F0, que és la que espenta el pla inclinat, i després tenim la normal 1 i mg del pla inclinat, i després tenim una interacció entre el pla inclinat i el cos que hi ha damunt, i aquesta interacció és la normal N2, i quan tenim un problema d'acció i reacció, la força estarà en els dos cossos per separat en direcció contrària. I després tenim el pes del cos menut i la normal, que és la força que l'espenta. Per a que estigui més clar encara, fem diagrames posant solament les forces. Aleshores podem col·locar l'acceleració de referència, que és A0, i segons la condició del problema és la mateixa per als dos cossos. I hem d'averiguar quina és la força F0 que produeix aquesta situació en què, clar, totes les forces verticals estan equilibrades i les forces horitzontals produeixen una acceleració a 0 per a cada un dels cossos. Per a fer això, escriurem les equacions de moviment de cada un dels cossos. Comencem per el pla inclinat, i serà N1 menys N2 cosinus de θ menys mg igual a 0. I en la direcció horitzontal és F0 menys N2 sinus de θ és m per a 0. I per a l'altre cos serà N2 per el cosinus de θ menys mg és igual a 0 i N2 per el sinus de θ és igual a m per a 0. Molt bé, una vegada tenim el sistema d'equacions, ara, en un problema d'aquest tipus, el més important és saber trobar l'estratègia bona de solució per a respondre les preguntes que s'han formulat. En aquest cas, convé que tornem a llegir el problema perquè es pregunta la magnitud de la força F0 amb què s'ha d'espentar la rampa perquè la caixa permaneixi en repòs, sinó que F0 que apareix en el dibuix és una incògnita. Ens pregunten per F0 i, per tant, si tornem aquí, podem veure que F0 és una incògnita i coneixem θ, coneixem mg, coneixem l'altre mg, però no coneixem A0, de manera que hi ha que trobar una solució en la qual al final aparega F0 en termes de magnituds conegudes. És a dir, en la solució no podria aparèixer N1, N2, A0. Això són incògnites en el problema i han de desaparèixer de la solució final que donem. Bé, comencem a resoldre-ho i si trobem la capacitat de dividir dues equacions i obtindre alguna de les incògnites, això és més positiu, podem començar per ahir. Per tant, jo escric N2 sinus de θ igual a m a 0 i escric N2 cosinus de θ igual a mg
i quan les dividim tenim que tangent de θ és igual a 0 partit per g. De manera que si obtenim ja a sub 0 és igual a tangent de θ per g. Doncs ja sabem a 0 en funció de coses que sí que són conegudes, tangent de θ i g, i ara s'ha de continuar i s'ha de trobar una solució agafant, per exemple, la segona equació, que és on està f0, i s'ha de llevar n2 i s'ha de llevar a 0. Així que ara s'ha d'operar i això ho deixaré com un exercici propost, proposes resoldre això i al final la solució és f0 igual a tangent de θ per m més m per g. I aquesta solució és la f0 única que fa que els dos cossos es moguen amb únicament acceleració horitzontal a 0 i sense acceleració vertical.